Si ho deixem aquí, bé, moltíssimes gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Especialment estic molt contenta, us ho diré francament. Hem aconseguit fer l'acte d'avui, acabar amb aquest tema que havíem començat amb molta il·lusió, l'hem materialitzat amb l'exposició que hi ha fora, l'hem fet realitat aquí explicant aquestes lluites que, com s'ha vist, darrere n'hi ha moltes més, però que no podem portar totes, això és evident. I per tant, és una satisfacció molt gran haver-ho aconseguit fer. En primer lloc, gràcies, ho ha dit en Jordi, però jo reitero, gràcies a la Lola, a la Teresa, a la Carme i a la Lourdes. Gràcies a la Minerva, en nom de la seva àvia, per haver pogut llegir. Moltes gràcies a Jordi Piqué, perquè hem tingut un suport especial d'ell a l'arxiu. Heu vist fotografies allà. Aquelles fotografies, moltes d'elles, d'informació, han estat perquè la seva col·laboració ha estat total. Gràcies a l'equip de l'Òmnium, els projectes avancen perquè les persones volen que es vol que avanci. I una persona sola, poca cosa pot fer. Diu, és tot Tarragona, som un munt. Érem un munt. Érem diferents centres. Per tant, amb aquest petit projecte que heu vist, també hi ha un grup de persones que l'han pres en força i s'hi han posat. Hi ha l'Úrsula, que han marxat, però que també ha fet possible això que avui som aquí, com a tècnica del món. El Magí, que també ha tingut la cura de posar els cartellets ben posats i que hagi un flotter, al llarg de l'Òmnium. Per tant, veieu que és tot un conjunt que ha fet possible això, del qual avui ens en sentim molt contents. Gràcies a la universitat, perquè la universitat, a través de l'Ignacio Fiss i de Josep Sánchez Cervelló, ha fet possible aquest espai i l'espai d'allà. Però, amics i amigues, aquest projecte avui no s'acaba. Nosaltres el volem més llarg. Aquesta exposició anirà arreu. Treballarem perquè vagin diferents llocs de la ciutat. Pactarem perquè vagin centres cívics. Pactarem perquè vagin als centres d'educació, d'ensenyament, als instituts. Mirarem que vagi amb espais, buscarem espais. Volem que la gent la visioni, la vegi. Farem petits actes al respecte a l'entorn d'aquest tema a l'any que ve. I a més, estem preparant un material didàctic perquè quan arribi als centres, Esther, hi vagi acompanyada. La miro a l'Esther perquè és una d'aquesta part que haurà de posar en marxa. Bé, perquè volem que tingui més marxa, perquè volem que això es visioni, en el ben entès que avui era com una data màxima que l'havíem de presentar, perquè més enllà en juliol no podíem, compreneu? Això estarà exposat aquí a la universitat fins al dia 30. Després la plegarem i la passejarem. I farem, allà on anirem, petits actes de presentació. Per tant, tindrem tot un any i farem córrer aquest projecte i potser encara l'enriquirem més. Però d'entrada vosaltres, que heu sigut els primers, us dono les gràcies en nom de l'entitat d'Òmnium Cultural, en nom de tota la Junta, que hàgiu volgut ser aquí en aquest acte i especialment a vosaltres per explicar la vostra experiència. Ens ha agradat molt. Gràcies de tot cor a tots per haver vingut i Jordi, vosaltres, per aquesta taula tan bonica. Gràcies.